sobre la sesión de pleno. El de dia 22 de maig, quan són 2:15:04 amb el següent ordre del dia. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació, si escau, de les actes de la sessió anterior celebrades, de la sessió anterior celebrada, quan hi va haver dos, en data 27 d'abril d'enguany. Alguna observació en les actes de les sessions anteriors? Si us sembla, es poden aprovar per assentiment. Gràcies. Passaríem al segon punt de l'ordre del dia. Aprovació, si escau, dels models de declaració del registre d'interessos dels membres electes de l'Ajuntament de Móra la Nova. Es porta a la proposta d'aquest ple l'aprovació de dos models, els models que van relacionats amb el registre d'interessos que té la seva importància en el moment de l'entrada dels nous regidors quan es forma el consistori, que el que són els models on s'indiquen els seus béns patrimonials i on s'indiquen les seves compatibilitats o compatibilitats. Perquè ja s'ha recollit uns models que han facilitat la mateixa Diputació de Tarragona, són els que circularan per tota la província i que porten algunes novetats, com que s'adjunta el número d'expedient de l'IRB de l'Hisenda, de la declaració de renta, i simplement afegir que aquesta hi ha una obligació que va anexa amb això, que és derivada de la llei de transparència, que el que obliga doncs, a una publicitat d'aquest registre, la qual cosa encara no està concretada amb una norma que s'ha de fer amb un desenvolupament reglamentari. Per tant, això són les declaracions que de moment seguirà fent com sempre, és a dir, se li posen a secretaria i que la custodia, perquè una vegada doncs, passi un termini que fins al 18 de novembre s'aclareixi doncs, com s'ha de fer la ciutat d'això. Gràcies. Bé, aquesta és una fórmula a la qual ens obliga l'administració, per tant, ja s'ha sigut informat ara mateix pel secretari i en comissió informativa si els representants dels altres grups volen fer una observació. A veure, nosaltres dèiem en comissió informativa, li vam preguntar al secretari, vull dir que era correcte, que va fer una declaració de béns al moment d'entrar amb els regidors i vam preguntar si no la fèiem al moment de sortir, que seria el més lògic. Llavors, en aquell moment no ho sabia, no he pogut averiguar, perquè jo, per exemple, com a regidora sortint, el lògic seria, en el moment de abandonar el meu càrrec, que jo fes una altra declaració de béns. Seria el lògic. La consulta que no és feta, però en tot cas mantinc el tema de que es farà la consulta i el tema del sortint tenim fins al dia 12, que coneix, no utilitzarem l'últim dia, no? Però tenim aquest recorregut de 3 setmanes, doncs durant aquest temps s'acabarà d'arribar i ho comunicarem. Doncs, si a cas que consigui acta, vull dir que s'ha fet la consulta i que espero la resposta, no espero per això, perquè jo soc una de les regidores sortints i el lògic seria que ja te la vaig fer entrar a fer el sortit. Gràcies. Si us sembla, passem a la seva votació. Passem a la votació. Dic que, si us sembla, passem a la votació. Vots a favor? Gràcies, aprova per unanimitat. Tercer punt de l'ordre del dia, aprovació, si escau, de la sol·licitud d'inscripció al registre de la propietat de la parcel·la i l'edifici del tenatori municipal. Sí, en aquest cas, com sigui que s'han de fer totes les obres al tenatori municipal i com qualsevol obra nova, també l'Ajuntament, no només els particulars, doncs, necessiten una protecció i aquesta és la protecció de la propietat. El tanatori i la parcel·la no estan inscrits en el registre de la propietat i que sol·licita al registre de la propietat és la inscripció de la parcel·la per on les dades estan actuals
actualitzades, diguéssim, amb el nou edifici del tanatori i per tant, la quarantena és d'ara, doncs, inscriure el registre de propietat a parçada juntament amb un edifici. Si em permets, com que pot ser una pregunta subsegüent, ens podria respondre per què no estava inscrit al registre de la propietat? No estava inscrit perquè, és a dir, el registre de la propietat, en principi, per les dades que tinc, que no les tinc documentades, però perquè des de les oficines doncs, se m'ha dit, doncs, és que aquest edifici prové d'una donació d'un exalcalde de Pia Nova, Lluís Nogués, i al seu dia, doncs, la donació aquesta s'havia doncs, registrat, es veu, al registre de propietat abans de la Guerra Civil, i es veu que per temes doncs, de documental com la Guerra Civil va desaparèixer aquesta denotació del registre. Per tant, durant aquest temps posterior no estava registrat. Gràcies. Alguna observació? S'ha utilitzat, per tant, judicialment, aquest tema de la tenda.
Els permisos necessaris de com un edifici per començar a fer les coses, anem donats. Sí, sí, sí. Perdona, això ja es va dir al ple del 27 d'abril. Alguna observació? Sí, la nostra pregunta serà, vostè fa una pregunta de per què no estava donant d'altre el registre. La resposta és coherent, però la pregunta que fem d'altre és la següent. Com se dona una llicència d'obres sobre uns terrenys que no són nostres? Com se dona un curs, un territori, un servei territori, si els terrenys no són nostres? Per almenys no estan ni registrats a la propietat. Aquesta és una altra dels fallos que ha fet l'Ajuntament de Mola Nova respecte al territori. I llavors no va renovar, contenció de les contencions. Ara parlava del senyor secretari de l'urbanisme. A l'urbanisme també han entrat un contenciós a l'urbanisme de Terres de l'Ebre pel tema este. I a l'Ajuntament de Mola Nova un altre. I n'hi tenim 7 de contenciosos. I faci el favor, senyor alcalde, de no confondre difamant i dient mentides que com podrà la població en el tema del territori. El que surt aquesta nota de premsa és sobre el territori, sobre la prestació del territori públic industrial sobre l'incineradora i el territori. Però no és sobre el territori, sobre el territori que existeix. Atura un moment, sisplau. Sí, un moment. No estem parlant d'este tema. Però tinc dos minuts i puc parlar del grup. No estem parlant d'este tema. I això és una de les premses que a la Guàrdia li diré que la Guàrdia és primer. Jo? No, nosaltres no. Això ho ha filtrat l'Ajuntament de Mola Nova. Filtrat, sí. I vostès ho han repartit amb les bústies. Quan diuen de campanya neta, no són els que han fet una campanya neta digna i una campanya sense entrar... Escolta, i aquí no s'ho he parlat. Aquí es va parlar del que toca. El que toca és... Si fruit de l'ordre de l'última vegada. El que toca és... Aquí, el que toca figura a l'ordre del dia. Senyor Ferran Malader, alcalde de Mola Nova, el que toca és que jo tinc un torre de 2 minuts o 5 minuts i vostè m'ha de respectar i no m'està respectant. I jo puc parlar sobre el territori perquè jo ho sé en mi. El que no és fer grup, vostè no pot entrar a les meves interpretacions sobre un tema. S'ha de parlar. Sobre aquesta democràcia que ha de parlar. El que diu a l'ordre del dia. Set contenciosos, senyors alcaldes, set contenciosos. I l'últim, a Terres de l'Ebre. I una altra cosa que li ha dit, senyor alcalde, abans d'ahir, van declarar, durant aquesta setmana s'han anat a declarar raons sobre el contenciós del primer contenciós. Sobre el primer contenciós, se van a declarar sobre el tema de l'informe tècnic que va fer l'empresa independent. I vostè ho sap, no cal que fer aquestes cases d'estrenament. La contenció s'ha dit, s'ha dit el tema de Mola. I això ens costarà molt bé, si ens parla de... Escolta, gràcies. Està clar. El punt diu inscripció al registre de la propietat de la parcel·la, s'ha explicat els motius, s'havien perdut històricament els papers i aquests terrenys devien ser nostres quan resulta que l'escorxador municipal, i diu la paraula municipal, era propietat de l'Ajuntament. I em fa l'efecte que buscar conspiracions, conxofes i coses rares no ens ajuda a avançar i resoldre les coses. Gràcies, si us sembla, passem a la votació. Si no em torna de parlar, com que la puc, em pot permetre, el segon torna de parlar. De conspiracions, que no m'ha sigut, senyor alcalde. L'únic que fa de vostè és enganyar la població de Mola Nova. Senyor alcalde, això és clar. Tenen aquesta contenció i encara no l'han notat que és veritat això. Ho sap vostè que hi ha aquesta contenció de Mola Nova? No, digueu, és veritat o és mentida? És veritat o és mentida això? Una pregunta d'aquesta, senyor president alcalde, és veritat o és mentida això? Que estic dient, no, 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 és veritat o és mentida? Què ens ha passat? Gràcies, senyor president. Gràcies, podria dir, molt breument. A veure, jo fa com mitja hora que m'he enterat de la notícia aquella que ha sigut a Jesús i jo estava enganyat i pensava que tota la problemàtica de la notícia, que tota la problemàtica de l'escolta actual havia acabat. I no ha acabat, està adaptada d'una forma que, no sé, la informació d'aquesta notícia beneficia a la notícia. Jo pensava, vaig llegir la notícia, ja s'ha acabat el problema, ja no hi ha més problema de les coses, i resulta que es requereix un altre recurs, està adaptada d'una forma, i això ho tinc que dir. M'he enterat fa mitja hora, parlant a l'hora, que això no requeria a l'escorxador. I això està fet d'una forma que jo crec que el periodista, o... No s'ha de tenir la informació, però és molt raro, perquè s'ha de tenir la informació que ha pogut. Llavors, evidentment,
sembra che il tema del museo sia solo da qui, non è stato, che non è posto in tempo. Questo è il problema che io vedo qui. Gràcies. L'escorxador, el tanatori actual, té els seus permisos, però vistiplau de la Comissió d'Urbanisme, ja ho hem explicat abastament, i ja dic, això és un ple, no és un míting electoral. Si us sembla, passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Es fa valdre el vot de qualitat de l'alcalde? S'aprova. Gràcies. Passem al quart punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació, si escau, de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament de Móra la Nova. Sí. Se presenta al ple l'aprovació d'una relació de llocs de treball, constatant com antecedent que actualment no hi ha la plantilla, però no s'havia elaborat una relació de llocs de treball. Una relació de treball incorpora diferent documentació, entre ella que consta en aquest expedient d'aquesta relació, una proposta organitzativa, un manual de descripció, una proposta de manual de descripció de llocs de treball, una proposta de fixes descriptives de les tasques que té cada lloc de treball, un manual de valoració de com valorar cada tasca de cada lloc de treball, una proposta de fitxes de valoració, resultat d'aquest manual a les tasques, i finalment un anàlisi diagnòstic retributiu, és a dir, en funció de la valoració, quin és l'anàlisi retributiu, si té una conseqüència o si hi ha coses que no queden, diguéssim, prou lligades des del punt de vista de la coherència interna i de l'equitat de les retribucions. S'ha incorporat aquesta documentació, juntament amb aquesta, s'han detectat una sèrie d'elements quan s'ha fet sobre la taula tota la realitat amb el tema de la plantilla de l'Ajuntament, i s'ha proposat per part de la Diputació que s'homogeneïtzin els grups professionals de tot el col·lectiu, de tots els que formen part de la plantilla, tant personal funcionari com personal laboral. També s'ha volgut homogeneitzar les nomenclatures, buscant uns noms que siguin més fàcils al que són els diferents llocs de treball, i agrupat d'acord amb la classificació que proposa els professionals, la llei de pressupostos de l'Estat i l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que ja quan se va fer aquesta guia ja va l'any 2007, ja va dir que s'entendia amb aquesta homogeneïtzació de categories de personal laboral i funcionari. Juntament amb això, i s'ha seguit tot el procediment del que és l'audiència a la representació del comitè d'empreses, és a dir, dels representants de personal. S'ha valorat a nivell econòmic la repercussió que tenia a nivell econòmic l'increment que deriva d'aquesta proposta de retribucions noves d'acord amb aquestes valoracions noves dels llocs de treball. I finalment, una vegada aprovat per l'Assemblea i amb el consentiment de l'Ajuntament, es porten, diguéssim, a l'aprovació d'aquest ple tots aquests documents que integren aquesta relació d'aquests llocs de treball de l'Ajuntament. El procediment, cal dir que és un procediment semblant al del pressupost, és a dir, s'ha enviat pel BOC i es donen 15 dies per presentar al·legacions. I només per entrar una miqueta en el que és una mica l'homogeneïtzació, s'han tingut en compte en quant a alguns conceptes retributius del que era el conveni que hi ha fins ara. S'han tingut en compte pel que fa al que se'n diu l'element en persona, és a dir, s'han mantingut aquells elements que s'havien generat retributius a nivell personal s'havien generat al llarg del temps. És a dir, la proposta de retribució, per un costat, ha valorat l'element, diguéssim, purament del lloc de treball, en abstracte, cada lloc de treball ha fet una valoració i toca, diguéssim, una retribució, però al costat d'això s'ha tingut en compte també l'element personal, és a dir, algun complement de retribució que hi havia al conveni col·lectiu, que algú de la casa, diguéssim, no tenia, algú no, i aquest, com que s'havia adquirit
el temps, diguéssim, aquests, diguéssim, que s'han una miqueta és la idea del document aquest. Finalment dic que quan la planificació de la retribució s'ha previst que estaran 4 anys, aquest augment, progressivament. El primer any s'assumirà un 10%, el segon un 30% i el tercer i quart també un 30% fins a arribar al moment 4, diguéssim, al 100% d'aquest augment de les retribucions, que finalment dic que no és un augment lineal, no es tracta d'un 1% o un 2%, no es tracta d'un augment, diguéssim, exactament igual a tothom, sinó que és fruit d'una relació de llocs de treball i que el que fa, doncs, és buscar una coherència interna i també externa, comparant amb salaris de, diguéssim, d'altres ajuntaments per buscar-hi una coherència, buscar projectar una coherència, diguéssim, amb les atribucions de l'Ajuntament. Gràcies. Per la meva banda, un parell de coses. Això és un treball tècnic en relació directament a la realitat dels treballadors de l'Ajuntament de Móra la Nova. Per una banda, també felicitar-nos, jo crec, des del nostre punt de vista, que ho tinguem, no s'havia tingut mai, aquesta relació dels llocs de treball, i per altra, doncs, una miqueta lamentar que no ho haguéssim pogut tindre més aviat. Això es va demanar a la Diputació fa bastant temps i el treball ha sigut lent, ha sigut costós, però, bueno, però finalment ho tenim. Per part dels grups, si es vol fer alguna observació. Una pregunta, secretari. Això s'ha fet per algun caràcter legal? Hi ha alguna ordre, alguna llei que posi que hi ha relació de treballadors? És a dir, la juntament amb el pressupost, tècnicament s'ha d'aprovar la plantilla de personal i la relació de llocs de treball. Amb un 90% de l'Ajuntament, doncs, petits, No sol faltar aquest document, la relació de llocs de treball, amb una valoració, amb una fitxa descriptiva, sol faltar. Que s'ha de incorporar aquest document que penja, diguéssim, d'un... La relació de treball és, evidentment, una part d'això, la plantilla de l'Ajuntament, que evidentment està registrada en la seva categoria d'antiguetat sense tenir aquesta fitxa informativa. Jo soc treballador de l'Ajuntament i soc treballador de l'Ajuntament en independència d'això. Això és la diferència. És a dir, la relació de llocs de treball és diferència de la plantilla, per això és diferència, incorpora també l'element de la retribució. I és per això que tenim tota la documentació, diguéssim, que comentava, no? Des de la valoració, les fitxes descriptives, perquè per arribar aquí a la retribució, teòricament, té que haver fet estudi. Perquè quan va començar el treball? 3 anys, jo crec. Que es va sol·licitar a la Diputació, la primera legislatura, que ens fessin un informe de la relació de llocs de treball. I la Diputació, aplicant el seu mètode d'estudi, doncs l'ha fet i ha tardat un cert temps. A veure, jo, amb el temps que porto a l'Ajuntament, porto 8 anys i he seguit la política de l'Ajuntament pràcticament 12, mai havia vist aquesta aprovació de la relació de treball, però el treball és una persona. No l'havies vist perquè no s'havia fet, però clar, el xoc d'aquesta història és que el dia abans de la meva reflexió entrem aquí en una relació d'una plantilla que ja sabem què és i que és la que serà en un moment, on es treballa per malaltia o com que es jubili, se fa mateixa, i de sobte ens trobem el dia abans de la reflexió en la planta, la relació d'altera i el conveni col·lectiu. Per tant, no altera res. Sense poder ser aprovat. Pregunto, no altera res, com mateix ho dius, és la que és i és la que serà. No altera res, però sembla com si fos una, no sé, una espècie de teatre, una nova web, clar, això perquè s'ha fet avui. No sé, aquest ple l'últim dia, suposo que si busquem a tota la península, no trobarem que l'Ajuntament ens reuni que no un ple d'aquestes característiques. Si és tabú, reuni per alguna cosa. Perquè, i no sé, això no ho ve clar. No ho ve clar. Nosaltres, com regidors de PSC i molt companys, la plantilla se respetarà i estarà allà i serà el de sempre. Vull dir, i ja es coneixerà la plantilla que hi ha. No tinc ni idea, però tot això s'adapta quan està tot en casilla i una cosa que mai s'havia fet. Bueno, que ara s'ha fet, i el conveni, perquè estaves a ser tancat molts anys, i ara resulta que l'últim dia, una setmana, es tanca tot. M'explicaré perquè això passa justament al dia de la llamada de l'agressió, en un temps. No hi ha temps. Una llei que una rentabilitat política que no té res a veure amb la necessitat de fer-ho avui. Estem en període hàbil per treballar. Sí, sí. Això s'havia començat a treballar fa molt temps i han passat coses aquesta legislatura. I jo puc assumir la part de responsabilitat o de no haver accelerat més les coses, si tu vols. Aquí hi havia uns compromisos d'intentar aprovar un conveni que probablement ja l'haguéssim hagut de tindre aprovat fa més temps, modificat, revisat,
i a tardar-hi. I les coses, tant la relació de llocs de treball, que tu pots semblar que no és un document inesperat que surti d'aquí, és una cosa que es fa per bé. I a més a més el conveni, jo que soc millor, si hagués un canvi allò que es produeix, això ja s'ho veurà dos dies, a lo millor els treballadors preferien negociar-lo en un altre govern que no fos tan reticent a signar-lo, perquè fa molts anys que no es ficava d'acord, a lo millor és un millor, i l'ha fet el signat ara, no sé. A veure, jo no tinc com perquè han signat els treballadors i són tenen distintes per fer-lo. Jo votaré a favor de les coses, però no puc deixar de dir que m'estranya la data en què s'ha fet això. Però no ficar-t'hi... M'estranya moltíssim. Però no ficar-t'hi de mi d'una. Gràcies. Gràcies. Per part del grup d'Esquerra. Sí, gràcies. Sí, gràcies. Bé, el nostre grup celebra la col·laboració aquesta, la col·laboració de llocs de treball, és a dir, el que també lamentem és la precipitació i l'esperança que sempre de fer-ho ara, no? De ser corrent, sempre l'últim dia, l'últim minut, no? I, bueno, es deixa la feina al final, no? I, clar, la precipitació porta errors, no? Perquè aquesta documentació, tot i que la nit, m'ha preveït la tarda, i jo he fet un copull molt somerament aquest matí, perquè no he tingut molt de temps, això és una documentació bastant feixuga, i de seguida aquí a la pàgina 2 hi ha una treballadora, per mi no més pena, que se li escapiven punts, li treuen menys punts dels que realment li toca, però quan ell no fa la mateixa diputació. A la primera pàgina hi ha directe un error, això, i no he tingut molt de temps. Aquí li donen 797 punts quan realment la mateixa diputació als altres subapartats tocaria 847. Això no ho ha detectat ningú, això no hi ha d'algú això. Doncs no hi ha res perquè... Doncs està malament aquesta valoració d'un lloc de treball. Li falten punts amb aquest treball. Està mal sumat? Sí. Està mal sumat una mà, un mal punt de punts. Sí, sí, sí. Però és que aquest és un, però si n'hi ha més. Bé, no sé si n'hi ha més, però... Vull dir, la precipitació per aquestes coses, tu ho vols anotar, estaria interessant que sortís això correctament. Però les coses quan s'estan ràpid i de pressa, doncs passen aquestes coses, no? Això no ho fem. Jo, és la meva opinió, no crec que es facin ràpid i de pressa, al contrari. Ha sigut molt lent, però al meu gust massa lent. Ja dic, han passat coses i s'ha alentit i tothom ha fet el que bonament ha pogut. Jo, d'altra banda, vull agrair l'esforç, la dedicació del comitè d'empresa, del primer i del segon, perquè tothom hi ha posat molt esforç, i ho dic molt sincerament, perquè les coses a vegades des de fora poden semblar fàcils i des de dintre no ho són tant, i ja dic, el meu agraïment i el del meu equip, i bueno, este conveni no és cosa de l'equip de govern, l'equip de govern i dona el vistiplau. Este conveni ha sigut treballat pels delegats sindicals, ha sigut treballat pels experts, per la part que els hi ha tocat, pels experts de la Diputació, per un representant de UGT a Terres de l'Ebre, pel secretari de l'Ajuntament i també per l'equip de govern. Per tot plegat, amb el vistiplau que sembla que els treballadors donen majoritàriament, ja dic, a mi em sembla una bona notícia. I torno a dir, jo preferiria que això s'hagués pogut aprovar amb tranquil·litat fa més temps, i no ara, que tots tenim molta feina, és veritat. Si algú considera que això ha estat fet amb intencionalitat, és molt lliure de fer-ho i ho respecto. I ha dit, per a comoditat meva, m'hagués agradat que això s'hagués pogut aprovar fa un any. No ha anat així, em sap greu. Jo sóc sincer amb el que estic dient. Hauria preferit que s'hagués pogut aprovar d'una altra manera, no. Perquè jo crec que tothom ha treballat de la manera que millor ha cregut perquè això evolucionés cap a un benefici dels treballadors de l'Ajuntament, que jo crec que és un benefici per als treballadors de l'Ajuntament, tant la descripció dels llocs de treball com finalment el conveni. En aquest esperit s'ha fet, i he dit, tothom és molt lliure de valorar el que cregui, però, i torno a dir, per acabar, hauria preferit que això s'hagués firmat fa un any per a tranquil·litat meva, de l'equip i potser d'altra gent també. Gràcies. Si us sembla...
Només una cosa, només dic que això era una petita associació d'Esquerra Republicana fa molts anys, la relació dels llocs de treball, i bueno, per això ho celebrem i la meva candidatura és això. Gràcies. Passem a votació. Estem aprovant el quart punt, que és la relació de llocs de treball. Vots a favor? Gràcies. S'ha aprovat per, en aquest cas, unanimitat, dic, per l'absència de... Gràcies. Passem al cinquè punt, que seria aprovació del conveni col·lectiu d'aplicació al personal laboral de l'Ajuntament de Mont-ral. Sí. Cal dir, perquè s'ha mencionat de forma conjunta la relació del conveni, que això també és així, no? Que la negociació d'aquests documents per part del comitè d'empresa i de l'Ajuntament s'ha fet en un mateix procés, i que aquí està separat com a dos punts, però realment ha sigut una feina que ha sigut conjunta, diguéssim. I quan el conveni col·lectiu, cal dir, doncs, que hi havia el conveni col·lectiu actual, que van proposar una sèrie de mesures per part de l'Assemblea dels Treballadors i per part del comitè d'empresa, que s'han incorporat en el temps, això és, diguéssim, que és una part, objecte del tema del conveni, s'han incorporat una sèrie de temes, doncs, del tipus, temes amb l'escuari, temes amb l'horari, temes amb algun permís concret, i per un altre costat hi ha un altre element, que és l'element propi de la relació de treball, que fa que el conveni faci una variació i remeti, diguéssim, quan a les atribucions de la relació de treball, que remeti quan als professionals i a les categories se remeti a la relació de treball, i fa que es remeti, diguéssim, a la homogeneïtzació del personal laboral i funcionari a la relació de treball, en el sentit que el conveni obre la porta al personal funcionari que es pugui adscriure voluntàriament, si així ho creu, al conveni col·lectiu. Quan al procediment, doncs, cal dir que el que es proposa aquí és la relació del conveni i que, doncs, se sigui el procediment d'informació pública procedent, i no se m'acut cap tema més en relació amb això. Gràcies. Senyor Cantos. El que som creu de conveni, evidentment, dic que l'escriptor està assignat per els treballadors, la patronat, que és l'Ajuntament, i els representants, evidentment, la Junta d'Institut de Demorat i també els presos comunals. No puc dir res en quant a l'aprovació. Però m'agradaria saber quals han sigut els temes que han portat aquest conveni estigui bloquejat tants anys. I si s'han solventat per aquest conveni, s'han solventat quins temes bloquejava el conveni, perquè ara no sé que el conveni està en l'aire. Jo puc parlar d'aquesta legislatura. De les altres legislatures no puc parlar. No hi ha hagut temes. S'ha anat treballant tot i a mesura que s'avançava, doncs s'avançava i es feien les correccions oportunes. S'han treballat tots els aspectes des del primer fins a l'últim. L'última part que s'ha treballat han sigut les taules salarials i no hi ha misteri, és això. Si es vol entendre, no hi ha misteri, és això. Ja dic, torno a dir-ho d'abans, precipitació, per mi, hagués sigut aprovar-ho fa un any, perquè quedaven moltes coses per tractar. I ja dic, no té res a veure amb els diferents comitès que ho han treballat. És a dir, ho dic pel temps i per la cosa que s'havia treballat. Feia falta treballar més coses. I sempre és bo, al meu entendre, fer revisions d'última hora, que no vol dir canviar per canviar. Ja dic, l'esperit és fer les modificacions a l'antic conveni que fossin en benefici dels treballadors actuals i futurs de l'Ajuntament. I com diu el secretari, és un conveni dels laborals i que si els funcionaris ho creuen oportú, quan coneguin, doncs, tots els continguts, s'hi poden afegir. Bé, a veure, si no hi havia cap tema de conflicte, ha estat fent un article que dos mesos d'aquest conveni, si no un tema de tramitació, no és un conveni que és llarg de tramitació, no hauria de fer aquest. Vull dir, que ja et dic, que ho respecto i aprovo, però algun tema tenia que haver. El primer no és un conveni per una tramitació que s'agafa i transcriure, estigui un llarg sense aprovar-se, algun conflicte havia. No em diguis que és tramitació. Mira, avui farem l'article 1. Dintre d'un mes torneu que farem el 2. Perquè és la velocitat que tenim que portar perquè aquest conveni, si no hagués hagut conflictes. Algun conflictes, no sé quals, no vull entrar, que no és la meva funció. Dic que votaré que sí, però que
que s'ha hagut i s'han sortit de cop, però bueno, vull dir que hi podré a favor, però no hi ha funció de tornar a guanyar com a la fa. Gràcies, per part d'Esquerra. Sí, Esquerra, la cosa de dia perquè ja ningú. A veure, jo fa 25 anys que soc treballador i m'he mogut per moltes empreses i de convenis laborals n'he patit uns quants. I realment, mira, Fernando, t'ho explicaré jo i t'ho explicaré clarament com funcionen les coses en una empresa com aquesta que dirigeix l'alcalde de Mataró. Mira, hi ha un comitè d'empresa format per persones independents que no arriben a un acord. Se tiren des del 2008 fins al 2015 sense arribar a un acord. Què passa? Que en aquest període se forma un altre comitè d'empresa. El comitè d'empresa es pot formar de dues maneres. O és coacció, pressió, ja que és el comitè de l'empresa, o per decisió dels treballadors que legalment i per el vot decideixen, abans de presentar-se els fons al sindicat, decideixen qui són els seus representants. Doncs bé, estem a l'acció número 1. Tenim una empresa, que és l'Ajuntament de Manava, dirigit per Convergència i Unió, amb la qual fan pressió als treballadors, se busquen els sindicats, la comissió de la gent que té que representar els treballadors, els trien a dir, els fiquen allí i van a la votació amb els treballadors forçats a votar aquella gent i surten les llistes. A partir d'allí ja tenim la paella que ha fet la mà. Això funciona així, no aquí, a l'Ostre, jo això ho he viscut a la mateixa. I això funciona a la mà, li podeu dir, jo té comissió de res, els dos practiquen la mateixa lluita d'esquerra. Quan tenen el comitè agafat, l'empresa té el comitè agafat i el té subordinat, a partir d'aquí se pot fer el que vulguis. Jo crec que dir una cosa, si el Fernando Madé ha tingut sort que ja no soc treballador des de casa. Perquè si jo soc treballador des de casa, el comitè d'empresa té que veure molts altres quadres per treballar des de casa, perquè això és vergonyós. Un comitè d'empresa no pot pressionar ni amenaçar els treballadors. No pot fer. I s'ha passat en aquesta casa. I aquí s'han passat tres coses. I vostè ho sap, i és conscient que s'ha de passar. I això no es pot permetre. I si vostè com a comissió d'empresa, això es pot permetre qualsevol cosa més de poble. Però jo com a treballador, i com a treballador, i com soc treballador i he estat treballant 25 anys, i he negociat i he viscut moltes negociacions perdes com aquesta, això no es permetre en aquesta casa. Perquè tinc, per una part, una decisió que és, encara que no sigui, que no s'hagi tingut en compte, la tenim, perquè nosaltres som polítics d'aquesta casa, però vostè governa, i vostè té la decisió final. I aquest conveni s'ha votat sí o sí abans de les eleccions perquè li interessava a vostè. Perquè avui anirem al míting i direm, home, hem aprovat unes millores pels treballadors, que els d'esquerra, sempre els d'esquerra, fotran al mig plantilla fora. Això ens ho vau dir vosaltres, i per mediació de treballadors, influenciat per vosaltres. Quan feia acusacions, no diuen, no. Però quan feia acusacions, sé perfectament com anar. Sí que ho sé, no denuncio, tranquil, que el dia 24 hi ha eleccions i el poble de Manava ja parlarà. I quan hagi parlat, el setembre tenia una possibilitat, la possibilitat que una de les parts negociadores, és a dir, l'empresa o els treballadors, pot revocar aquest conveni. I el dia, al setembre, se pot fer, i al setembre ho farem. Si governem, ho farem. I ho farem per què? Perquè hem de parlar amb la gent i farem un conveni dialogat. Parlar amb un comitè d'empresa, com un treu humana, el mateix, però sense pressions. Perquè no és que vulgui que sigui dolent la comitè d'empresa, sinó que vosaltres sou els dolents, perquè vosaltres sou els que influenciem. Esteu amenaçant, senyor Sicar, esteu amenaçant, heu d'amenaçar. No t'he dit noms, no t'he dit noms, però sé perfectament que s'ha amenaçat. El comitè d'empresa ha amenaçat els treballadors. El divendres els treballadors reben la informació. Se n'hi ha que aprovar dilluns sí o sí. Se va aprovar dilluns a la tarda perquè dilluns la mateixa van reunir i dilluns a la tarda s'ha aprovat. Com he de denunciar això? Escolta un moment, senyor Sicar, que ja li he explicat al senyor Fernando Cantos, que ha regidor d'aquesta casa, com funciona el món sindical amb algunes empreses. I això és així. I això és així, sí que ho sé, i tu també ho saps. I me sap molt greu que una persona que ha estat treballadora tota la vida li faci això als treballadors. Vostè està bé, i ho fa això. Un comitè d'empresa, no denunciarem, si el dia 25 ja tindrem de part i ja tindrem de part i ja tindrem de part. És que no es pot presentar als treballadors, en 15 no es pot presentar als treballadors perquè s'aprovi en 48 hores. Un conveni
legalment ha d'estar penjat al taulell d'informació pública de l'Ajuntament, amb l'empresa, en aquest cas de l'Ajuntament, i té un període de temps per analitzar-lo, per presentar totes les relacions per part del treballador. I s'ha de portar a votació. I es va portar a votació de lluny. I de lluny a la tarda van haver pressions. I es va votar per sí o sí. Agafant fent por de que se tenia que fer i recuperar de les 37 hores i mitja a les 40 si no s'aprova el conveni. Això és el que sí. I això és el que sí. Si no s'hi ha res. Això és el que sí. Això és el que sí. Tranquil, que ja arribarà tot. Tranquil, que ja arribarà tot. Gràcies. S'ha esgotat el temps? S'ha esgotat el temps? No hi ha cosa més bo. Si us sembla, passem a votació del conveni que prèviament ha sigut... Jo, ara, sentit dues versions, sembla que una informació que jo he arribat, però, per el que està dient, jo tinc que tenir jo més d'entendre. Jo no tinc clar ara què està passant en aquest conveni i més tindré aquesta persona a votar a favor, però no votar a favor, perquè evidentment s'està parlant de temes molt concrets i jo no m'atreveixo a votar a favor a algú que no sé què ha passat i que jo m'estic fent una vota a favor. No t'equivoqui, vota a favor. Aquesta tarda en mi t'hi diran que no ha votat a favor, vota a favor. Si t'hi quedes les treballadores en contra, vota a favor, fes-lo a favor. L'altre votarem a favor. Gràcies. No ens hi donem que no està bé. Gràcies. No volia dir una cosa, però ara diré. Veig que l'únic aquí que no utilitza aquest ple amb intencionalitat electoral devem ser nosaltres, perquè simplement ens cenyim als aspectes tècnics pels quals estava convocat aquest ple. Vots a favor? No, vota lliurement. Gràcies. S'aprova per unanimitat. Passem al sisè i últim punt de l'ordre del dia, que és aprovació, si escau, de l'adhesió de l'Ajuntament de Móra la Nova al pacte d'alcaldes per l'energia. Sí, aquest punt és fruit d'un estudi que s'ha fet a través dels alcaldes de la província de Tarragona i que també s'extén amb altres territoris, per buscar, trobar els objectius en quant al medi ambient i d'eficiència energètica que marcava la Unió Europea. En aquest cas, es tracta d'encomanar un treball a la Diputació de Tarragona, fruit d'aquestes negociacions del Pacte d'Alcaldes, que en el que es materialitza és en un document, Pla d'Acció per a l'Energia Sostenible, PAES, que rebrà l'Ajuntament de Móra la Nova si s'aprova aquesta proposta, i que serà un document on serà un anàlisi del que és les diferents edificis, instal·lacions, béns que tenen energia elèctrica i de com se poden millorar aquestes instal·lacions als efectes de reduir l'emissió dels elements que contaminen des del punt de vista ambiental. Gràcies. Se tracta de mesures correctores en temes de medi ambient que els ajuntaments, si ho creuen oportú, s'hi han de sumar. Va ser explicat en comissió informativa, si hi ha alguna observació a fer. Alguna observació? Si us sembla, va ser la votació, vots a favor. Gràcies, s'aprova per unanimitat. Aquest és l'últim ple de la legislatura. Vull agrair a totes les persones, a tothom que treballa per l'Ajuntament, i pel poble de manera constructiva i de manera positiva. Moltes gràcies i s'acaba la sessió.